tercera, la nostra empremta, Sant Miquel, Tabal 14, i amb el fuet entre les cames. Són les 5 propostes seleccionades pel jurat qualificador del 40è concurs de cartells de la Patum que ahir diumenge va donar a conèixer els treballs a l'oficina de turisme de Berga. Els cartells són realitzats amb tècniques diferents, fotografia, disseny, gràfic, pintura, entre d'altres, però tots relacionats amb la Patum. Els 5 treballs es posaran fins al 27 d'abril a l'oficina de turisme, on es podran votar. Per fer-ho només cal tenir a mà el document nacional d'identitat, ja que només s'accepta un vot per persona. L'autor del treball guanyador s'endurà 500 euros i serà el cartell que anunciarà les festes del Corpus de 2014. També es poden veure i votar els cartells seleccionats per la Patum Infantil, realitzats pels alumnes de les escoles de la ciutat. Els 2 treballs s'escullen per votació popular i tots reuneixen els requisits que estan proposats a les bases del concurs. El cartell guanyador del 40è concurs i també el cartell que anunciarà la Patum Infantil es donaran a conèixer públicament el diumenge dia 1 de juny, just després del ple extraordinari de l'Ascensió que es farà per aprovar la celebració de la Patum.